La prioritat és clara, que Barcelona sigui un referent turístic i que aquest fet convisqui en harmonia amb els ciutadans. Sota aquest objectiu s'han establert les bases del pacte local per a la gestió i promoció d'un turisme responsable i sostenible. És molt important comptar amb la gent, comptar amb tothom, per assolir un repte que tenim compartit entre tots i és fer que Barcelona sigui la millor ciutat per visitar, però que això sigui compatible amb que sigui la millor ciutat per viure. El pacte local es va projectar el mes de desembre de 2014 i durant aquests tres mesos s'ha treballat per elaborar-ne el full de ruta. En aquest procés de reflexió que ha estat obert i participatiu hi han intervingut 132 persones del sector públic i del privat, acadèmics i experts, representants de la ciutadania i grups polítics. D'aquest treball han sortit les set bases que serviran de punt de partida per a futurs acords i nous compromisos en matèria de turisme. La redefinició del model turístic de Barcelona en el marc d'una visió de futur de la ciutat que incorpori estratègies de sostenibilitat, crear marcs de treball participatiu o crear un sistema integral d'intel·ligència turística de Barcelona. Aquí es parla sobretot de crear un observatori permanent de, de turisme de, de Barcelona. Aquests set eixos que s'han acordat giren al voltant de la distribució del turisme en el territori i la recerca de la complicitat de la ciutadania, la regulació i el control de l'activitat turística i els actes incívics i la consolidació de Barcelona com a destinació sostenible, competitiva i d'excel·lència. El document es traslladarà ara al Consell de Ciutat i a la Taula Municipal de Turisme.